Bona nit, soc Carles Porta. En l'episodi d'avui us porto un episodi molt especial, un crim molt especial. De fet, d'aquest crim se n'ha estat parlant durant tota aquesta setmana. Va passar el 12 d'octubre del 2021, el dia de l'Hispanitat. Comencem. En aquest capítol posarem llum a la foscor. Justament en aquesta desfilada és on van passar els fets. Estigueu ben atents, perquè en un moment d'aquests veureu el que passa. Ara, en seguida, d'aquí molt poc, veurem la cara de Sa Majestat el rei Felip VI. Recordeu-vos d'aquest detall, la cara de Felip VI. La veurem abans dels fets i després dels fets. L'exèrcit espanyol el que vol mostrar en aquesta bandera és la bandera espanyola, però surt una bandera ben diferent a la que ells volien que sortís. Surt la bandera republicana. Es pot veure en aquest tros de vídeo com el rei Felip VI aixeca les celles mirant cap al cel, mirant la bandera republicana. I sí, aquest any sí, en comptes de caure en una farola, ha caigut al Ter. I fins aquí el crim d'avui. Esperem que us hagi agradat molt i, sobretot, poseu llum a la foscor.